La Pialia Maresma és un grup de treball de diferents immobiliàries de la zona, les quals compartim productes exclusius, productes amb exclusiva en cartera, per tal de poder fer una màxima difusió d'aquestes propietats al mercat. No és el mateix que jo com a immobiliària tingui un producte i el presenti al mercat que aquest mateix producte, a través meu, que sóc el representant del propietari, es presenti a través de 14, 15, 16 immobiliàries. La possibilitat de trobar un client comprador també serà molt més gran.